Ben retrobats, doncs, ara sí, a redors, a dins d'aquest espai magnífic de l'Hotel Flamingo de l'Ampolla per començar la segona jornada d'aquesta segona edició del Gastromar, a punt de posar una mica més en visibilitat, com cada dia i com sempre, el que és el món del mar en producte, en territori i amb gent experta, siguin en aquest cas pescadors, pescadores, experts i sobretot amb cuina i cuiners. En l'espai de ciència i en l'espai on amb Antoni Massanès anem compartint el que és aquesta part de cuina amb experiència, experts i sobretot gent que ens ajuda a entendre a vegades una mica més el que hi ha a l'entorn, no només del producte sinó d'aquesta part humana. Avui començarem amb la Sílvia Gómez, antropòloga social de l'UAB i especialista en ciències socials marines. Per tant, és el que dèiem, no? La part humana ha d'estar sempre una mica a cavall, sobretot la mentalització i consciencialització amb el que és la cuina. François, benvingut. Hola, i ben bon retrobat. Dia, bon dia. François Will, des de Font Romeu, a 1.800 metres d'alçada, en aquesta part del Pirineu Occità, que ens agermana amb cultura, amb tradició, amb cuina i gastronomia. Sempre és una cosa a tenir com a referent. El peix, per què no? A 1.800 i a 2.000 si convé, no? Sí, el peix és bo i és fresc, la gent ho demana, que sigui a la muntanya i perquè ho fem, la gent li agrada molt el peix també. Peix de la Mediterrània, amb proveïdors que tens, que en poques hores, perquè la tecnologia ho permet, sí, en el cas de les comunicacions, no? Em truca el meu proveïdor, em truca a la nit, i mira, avui tinc això, posa'm això i així en tenim peix fresc. Peix de llotja, a vegades arribat a les 6 o les 7 de la tarda, que l'endemà a primera hora ja és a Font Romeu, en el cas del François, i que, a més, la part, diguéssim, creativa i atractiva és que el peix arriba a Font Romeu i es fa amb un estil també propi del territori. Sí, i tant. Avui què ens prepares? Què ens has preparat d'una d'aquestes dues receptes? Perdó, que hi ha peix i ostres, i en aquest cas són ostres de l'Ampolla, fetes també una mica en l'estil del François Will. Bueno, farem un llobau al fons a la manera de la xomiera. Com ha de ser. A 1.800 metres d'alçada. I amb una salsa verge, que queda molt bé amb aquest peix. I presentem-lo una mica, que bueno, el que farem serà portar-lo en el forn, tal com tu ens diràs que el prepares, i començarem des de l'altre espai a parlar avui del que és aquesta part més científica i que acadèmica també, i que ens va il·lustrant el que és la cuina i la gastronomia paral·lelament. Vale. El que farem amb aquest peix, li donarem uns talls especials, el farem coure de peu, sí. Diguem dret, no? Dret. I farem una salsa amb poma, ceba tendra, carbassó, calçots i pebrot escalivat i una mica de llimona confitada. Per tant, una fusió amb els calçots, de territori que en aquest cas t'acull també... I el peix serà cuit amb herbes. Amb herbes, molt bé. Doncs, si et sembla, anem a portar el llobarro en el forn. Ara el tinc que començar a tallar. El prepares i... Sí, i el portem al forn. Va, molt bé. Doncs, mentre el talles i el prepares, com dèiem, passem el rol amb Antoni i amb la Sílvia per començar també aquesta part, no? Que, paral·lelament, com dèiem, mira, ho hem comentat abans, ell ho diu, ens el demanen, i com que ens el demanen l'hem de tenir, i fresc, evidentment, és un apunt, encara que no vagi directament amb el que seria el tema d'avui, però sempre ajuda a entendre que el peix no és una cosa només de mar, al revés. Sí, en realitat el peix és de mar i és de riu, el que passa que menjar-se'l te'l pots menjar, te'l pots menjar a qualsevol... a qualsevol lloc. I precisament dels que se'l mengen és de qui parlarem amb la Sílvia, aquesta professora de l'UAB i investigadora especialista en ciències socials i marines. És important entendre, Alícia, sempre ho recordem, que el menjar és sa, és sostenible i fins i tot és bo, és palatalment agradable en relació a cada un de nosaltres. Per tant, no només hem de conèixer, transformar, aprendre les característiques de cada menjar, de cada aliment, sinó que hem d'estudiar també les característiques de cada grup social amb el que es relaciona, el que se'l menja, diguéssim, no? I tu ets especialista en això, precisament en referència als fruits del mar.
hem vist aquests dies i hem vist amb els altres, amb les altres edicions de Gastromar, no? En què, per exemple, no? Les dades diuen que els joves mengen menys peix, no? Que de fet, hi ha una corba creixent que va paral·lela, és directament proporcional a l'edat de les persones, per tant la gent gran menja més peix. Menjar peix és bo, una altra cosa és si sostenible, ja ho veurem. Hem de mirar, no, per tant, de que la gent jove també en mengi, però si en deixen de menjar, en teoria això no hauria de ser un problema des del punt de vista de la sostenibilitat, però és veritat que a la guerra pel peix, diguéssim, al món, no? El consum del peix no para de créixer i fins i tot acaba creant conflictes polítics, no? Com per exemple el tema del Brexit amb les negociacions sobre drets de pesca, etc, etc. Com ho hem de lligar tot això? A veure, és cert que en els darrers 50 anys hi ha hagut un augment del consum del peix a nivell global, és a dir, ha duplicat el consum per càpita del peix a nivell global. Això és perquè hi ha hagut canvis també a nivell, doncs, de poder adquisitiu, ha augmentat el poder adquisitiu, és a dir, canvis a nivell socioeconòmic, d'estil de vida i també patrons de consum, no? Vull dir, en molts països, ja que ara tenim aquesta mirada des de la perspectiva més global, hi ha classes mitjanes emergents, com ja fa temps que s'està dient, per exemple, a la Xina, que és un gran consumidor mundial i també explotador de peix, val? A nivell global. Si ens anem a una perspectiva més local, veiem com a Catalunya un 20% d'aquest producte pesquer només ve de llotja, o sigui, la resta prové d'aqüicultura o ve de fora, per tant, només producte local és un 20%. Aquest 80%, aproximadament el 50% és d'aqüicultura. És a dir, què estem veient? El que estem veient és que hi ha un consum que ha augmentat a nivell global, però el consum que tenim a nivell local és d'un producte que majoritàriament és d'importació, que ve de fora i que sobretot està molt concentrat en unes espècies molt concretes. Veiem com el salmó està a dalt de tot del rànquing, el lluç, val? Espècies molt concretes. Llavors, una mica la pregunta és què pot passar en un futur, no? Estem davant a les portes d'una revolució blava? És una pregunta, perquè, com sabem, entre els 60 i 80 vam viure una revolució verda. És a dir, hem de pal·liar la fam al món. Per tant, es va optar per una política d'intensificar la producció agrícola basant-se en dos o tres varietats de cereals i sobretot en molts insums, fertilitzants, això implicava molta utilització de l'aigua. Ara ens trobem davant d'un canvi climàtic. Si les varietats de producte alimentari són més reduïdes, també tenim menys possibilitats de ser resilients davant del canvi climàtic. Això és un problema. Què pot passar a nivell, doncs, marítim? És una pregunta. No sé si, mentrestant, si anem fent la combinatòria, ens sembla que aneu a posar el peix al forn, no? I exacte. Tornem amb la Sílvia. Gràcies per aquesta primera intervenció. Només explicar una mica, si el podeu veure en pantalla, el guarniment que ha preparat el François pel peix, sense desmereixer mai la qualitat i el sabor, no? Només com a títol de guarniment. Hi he fet uns talls, hi he ficat sal, pebre, una mica de garam masala, i una mica de soja. I així he fet un tall i hem ficat farigola, romaní i coriandre. Coriandre, val. Molt bé, doncs, si et sembla, ho agafem i ho portem cap al forn en un moment, i d'aquesta manera la gent veurà que avui sí, també en aquest cas és només cuina en directe, que precisament ens ajuda bastant a que fins i tot els que no són grans cuiners entenguin que això és part de l'operatiu, no? Que es pot fer en directe un peix i no gaire estona. Uns 15-20 minuts. Això ho serveixo jo al restaurant, em passem bastant a fum meu, i ho serveixo per dues persones. La feina a vegades no és tanta, si no són les ganes de fer-ho, sí. O el moment oportú, I tenir el bon producte, sobretot. Exacte. Molt bé, doncs. Hola, Marc, aquí en Marc està preparant ja la seva sessió. Sí. Bon dia, què tal? Tenim una pinta, cal, eh? Sí, home, evidentment, això és cuina en directe i a dins una cuina. Totalment.
Aquí estem ara mateix, tu hi posaràs la sonda? Sí. Ja està posada, a quina temperatura i quanta estona? Com tenim sonda, li ficarem a 50 graus. 50 graus. 48. Molt bé, doncs el deixem 20 minutets. En Marc, que és de confiança, ens l'irà vigilant i nosaltres tornem a l'escenari i mentrestant, abans de tornar a la cuina, Toni, si voleu continuar, ens retrobem d'aquí una estona. Fins ara. Sí, tornem amb la Sílvia, que ens estava explicant que sobretot el que consumim actualment és salmó d'aquí a la costa catalana, no? Suposo, aquí de l'Ampolla, o no? A l'Ampolla, no, poder no, eh? No ho sé, poder no, si eh? I lluç que encara baixen que... per l'Ebre, ja. Encara, perdó, abans n'hi havia hagut, eh? La gent no segur. Ho sap, n'hi havia hagut, de salmó, però fa segur. Molt temps que no n'hi ha. I de lluç sí que n'hi ha una mica, de llucet, però segurament la majoria del lluç que consumim tampoc és que sigui d'aquí, no? Com... És possible que vingui de Cantàbria, que vingui de l'Atlàntic... També els cefalòpodes ara estan creixent, estan adquirint també molta demanda, molta popularització, es popularitzen plats, la gastronomia es popularitza i això no té fronteres, no té en compte temporades ni moments doncs, de consum específics. El que fa doncs, que, com que es popularitza tant en els mitjans de comunicació, doncs la gent demana a qualsevol moment, en qualsevol temporada de l'any, demana sèpia o demana pop o demana... Clar, no podem abastir aquesta demanda amb el producte de producció pròpia. Llavors és quan ha de venir producte de fora. Llavors aquí ens hem de qüestionar si això és sostenible, no és sostenible. Ahir precisament parlàvem de recordàvem com en Claude Fischler ja fa molt temps, no? ens havia ensenyat que aquest allunyament del lloc on es feia el nostre menjar, d'on es feia, d'on es pescava, d'on es produïa, ens havia portat aquesta culturació alimentària que feia que no entenguéssim que hi havia orígens, que hi havia temporades, no? I per tant ara ens sembla que es podem consumir tot, de tot arreu, i llavors passa el que passa, que hi ha una crisi a Ucraïna i ens n'adonem que moltes de les coses que menjàvem venien directe o indirectament d'allò. Però estem en aquest context, ahir també parlàvem amb experts d'aquicultura i amb acoponia, dèiem això, no? Que la gent no sap que més de la meitat del peix que mengem és produït ja en aquicultura, és produït, diguéssim, en diferents sistemes de producció en granges, per dir-ho d'alguna manera, i hi ha aquesta percepció del peix salvatge, del que és peix de proximitat. Jo no sé si... sé que la consciència de la gent del nostre país no, que la gent no sap d'on ve el peix que menja. Això està clar, perquè que si la gent fos conscient que només el 17% del peix que consumeix és de la nostra costa, segurament no tindríem aquesta relació que tenim. Què et sembla, com et sembla que influeix aquest poc coneixement de la gent sobre l'origen del peix, sobre quines són les seves característiques d'extracció o de producció i la seva relació, no? Les seves preferències amb aquest propi peix? La gent es basa molt en... A veure, es fixa molt en el que en els mitjans de comunicació ens arriben. Últimament, l'ús de les xarxes socials és una cosa que està creixent en l'alimentació, en producte, pesquer, doncs, també, no? Aquest intercanvi, que sobretot sembla que a partir doncs, de la Covid s'ha donat molt d'impuls i allà el que veiem és projectat també les aspiracions de la gent. No? Llavors sí que hi és aquesta consciència. Hi ha una consciència de que cal que sigui producte de proximitat, cal que sigui un producte d'aquí, cal que ecològic, no sabem què vol dir, o sigui, quan llegim una mica, fem una mica d'anàlisi, no? D'aquests... xarxes socials, de lo que es projecta, d'aquests valors que es projecten, moltes vegades no queda molt clar que si la gent entén el que vol dir sostenibilitat, proximitat, no? I com es tradueix això en el producte i en el consum. Però sí que la gent n'és conscient. No? Però d'altra banda, apareixen doncs, altres aspectes, com el fet de la popularització doncs, de determinats plats, no?
la cultura, doncs, diguéssim, es massifica, no? I s'extén i el consumidor vol poder consumir a qualsevol moment de l'any, vol poder tenir aquesta llibertat d'elecció, de mira, em ve de gust això, em ve de gust allò, no? Llavors, això a vegades pot produir alguna contradicció mateixa amb el que és la disponibilitat d'aquell recurs. Sobretot ara perquè estem en una situació una mica de crisi ecològica, evident, no? Però també jo volia donar un contrapunt, perquè tenim el bacallà. El bacallà és un producte molt valorat, molt apreciat a Catalunya. Tenim grans plats de la gastronomia catalana, doncs el bacallà a la llauna, el bacallà amb samfaina, però el bacallà no és un producte d'aquí. És un producte que ve doncs, de Terranova o ve d'Islàndia i que ja en el segle XVI es comercialitzava bàsicament doncs, perquè van trobar la tecnologia, que és el fet de salar-lo, i això va permetre doncs, que un producte perible pogués fer doncs, llargues distàncies, no? I es pogués comercialitzar a llarga distància. I a Europa, al segle XVI, el consum doncs, de bacallà és molt important, no? Per tant, estem parlant de coses que ja havien passat en moments anteriors, encara que en un altre context, no? Al segle XVI no tenien aquest flux intercanvi de comunicació, no? tan àgil com tenim ara a través dels mòbils o de les noves tecnologies, no? Però, en certa manera, ja existia això. I el bacallà també s'ha col·lapsat diverses vegades, també ha patit crisis importants, no? Sí, també aquests dies també hem estat recordant, evidentment, no? Que una de les causes d'aquesta crisi de sostenibilitat, claríssimament, i de sostenibilitat pel que fa a l'economia blava, i a la nostra relació alimentària amb el mar és que això que fins al segle XVIII eren 1.000 milions i ara cada 10 anys són 1.000 milions més, no? I per tant, a més de l'accés, diguéssim, a la classe mitjana que ha representat, no, grans quantitats de població d'Àsia, etc, aquest creixement de la població estressa evidentment la nostra relació ecosistèmica amb l'entorn. Però per això, per un cantó, per tant, la gent vol ser sostenible, encara que no sàpiga què vol dir, vol menjar ecològic, encara que no sap que sàpiga què vol dir, vol menjar peix de proximitat i després menja salmó o menja lluços enormes que només poden venir de Namíbia o etc. Com hem de mirar de solucionar o d'alguna manera educar la gent perquè tinguin un comportament efectivament més sostenible en relació, de consum més sostenible en relació amb el que en principi són les seves aspiracions. Clar, jo crec que aquí hem d'incorporar el pescador, que és el productor. L'hem d'incorporar perquè el pescador sí que ha de tractar amb les limitacions ecològiques, no? De les regulacions també de pesca, el comercial, no? Les comercialitzadores, no? Les comercialitzadores, simplement, si aquí no trobo el producte, doncs me'n vaig al país del costat a comprar-lo, no? Vull dir que tenen unes possibilitats molt més àmplies. El pescador és el productor que està frec a frec amb els limitants ambientals també doncs, de les regulacions i tot el que penja de l'activitat del pescador, de la pesca. Per tant, l'hem d'incorporar en aquestes xarxes socials, l'hem de fer partícip també de tot el procés de comercialització des del principi, des de la producció al consum, ha de formar part d'aquest cercle, tot aquest procés, no? Entenc també que tampoc no podem negar el dret de poder consumir doncs, producte que ens vingui de fora, perquè bueno, en certa manera també el fet de poder arribar a producte de fora ens ha obert possibilitats, no? I a Font-romeu poden també consumir producte de qualitat i que ve de la costa, no? Per tant, aquí també un altre dilema, que entenem per proximitat, val? Jo entenc que la proximitat pot tenir un criteri geogràfic, no? Que pot ser doncs, que sigui producte de la costa o un polític o social, és a dir, és del país on estic, no? Per tant, identificatiu doncs, més nacional.
ecològic també, doncs, perquè doncs, si ve de fora som més empremta CO2, més emissions de CO2, més produeix més canvi climàtic, però després ha d'haver-hi un limitant també social, perquè potser podem fer arribar peix de molt lluny, podem ser el màxim ecològics possibles, és a dir, doncs, ens el fem transportar a través d'un doncs, transport amb energia renovable, tot el que sigui, però després quines són les condicions del treballador a l'Àsia o a l'Àfrica o a Catalunya, on sigui, no? Perquè, és clar, té un cost també fer arribar el producte amb una energia renovable, etcètera, etcètera, no? I això com ho tracta la comercialitzadora? Aquest cost, com el carrega, no? Sobre el treballador? Llavors, aquí també hem de tenir en compte que igual el limitant de proximitat, allò que pot acabar de tancar el cercle d'això és producte de proximitat, és incorporar aquesta dimensió social, no? Que segurament doncs, limita. No podem fer arribar coses de molt lluny o en determinades condicions perquè potser ecològicament podem arribar a solucionar-ho, però socialment no, o de quina manera es pot arribar a solucionar, no? Llavors, aquí potser polítiques, no? S'haurien d'incorporar. És una reflexió. Si et sembla, anem a la proximitat de la muntanya, Lluís. Sí, exacte, a Font-Romeu, la proximitat de la muntanya. Ara el François ens prepara el que seria una mica el company de viatge d'aquest llobarro, que és una salsa molt especial de la Chaumière. Diu molt especial perquè és la que li demanen, que és el que dèiem abans. La gent la demana expressament perquè és una salsa senzilla, en certa manera. Salsa verge, que serà amb oli d'oliva, extra verge, com no pot ser d'una altra manera, amb ol de la Terra Alta, que per proximitat i perquè és el de confiança. Cadú fa la seva salsa, jo la meva li fico carbassó, ceba vermella dolça, poma, calçots, pebrot escalivat, una mica de cibulet, sí, i llimona confitada. Com faig servir llimona, faig una tarta de llimona de postre, mentre de tirar la pell, la faig confitar i em fa servir i li dono un toc una mica. I després, sobretot, vinagre d'aquest de Banyuls que tenim nosaltres, d'una noia que fa això, que és molt bo. És un vinagre una mica amb agrums, està molt bé. I li dono un toc molt bo. Donc, ara tallaré la poma. Això és part de la recepta, entre cometes, d'aquesta variant de com fer el peix amb un estil propi i que, a més, ara ens explicava el François, no?, que, en certa manera, el peix de qualitat no demana que li posis res que pugui matar ni el sabor ni que es vegi la qualitat, sinó una salsa d'oli verge amb poca cosa més, no, François? Sí. Que en cap moment busques dissimular el gust del peix, que a vegades passa que per dissimular que el peix no és de qualitat, no té bon gust, no és de proximitat, com ens explicau ara vosaltres, o bé de març, que el sabor no és com tenim sort aquí, que ha menjat plàncton, algues i coses així, doncs s'hi han de posar salses, diguem, més agressives, perquè el peix en si no té cap més sabor. Més, no? Ara amb el preu del gasoil, que anar a buscar el peix a poc. això afecta a tothom. I després dels mesos de tancament, o els anys de tancament, també per començar a rendibilitzar una mica totes les despeses. Per tant, aquesta salsa, bàsicament, l'ingredient principal seria l'oli verge. Sí. No? I les herbes que posem, que després saltarem directament amb el mateix forn que s'està fent el peix, no? Ens explicaves, sí. Aprofites l'escalfor i aprofites que està engegat per fer les ostres, per posar, sí, unes ostres a la temperatura. A més, aquesta salsa és... té que haver colors, perquè quan li fiques al damunt del peix queda té que... la vista també compta molt. Quan... Aquí en Marc ens porta el peix, eh? Ho sàpiga. Ja està? Està? Ah. Gràcies, Marc. Està a punt, ja. Està a punt? Mira quin color que ha agafat. Farem aquí un primer pla d'aquest peix. I així és... el deixarem reposar una mica, mentre estem... Doncs aquí hi fica... i la llimona. La ficaré directe així. Una mica de sal, una mica de pebre.
oli. Ja saps que com més oli més bo, sí. És una d'aquestes premisses que ens han encomanat la gent de la Terra Alta i que a la cuina no les escatimem mai, si és oli, és extra verge. No la volen gastar, perquè cau baixa. De fet, una de les coses que ens explicaves era que sí o sí, en molts plats i en molts casos, la gent que ve a Font-romeu la Xumière et demana plats en component de, si no peix, marís, no? Sí, també. Estic fent un plat que es diu, que és un risotto d'espelta, amb tinta de calamar. De calamar. I Llobregat. I té molt d'èxit. Doncs aquí fico un raig de vinagre d'aquest. I després la gent que ve a Font-romeu i que busca cuina de muntanya, tu tens, has de tenir, com aquell que diu, la doble carta, no? No, tinc una carta que no és molt gran, tot el que hi ha està bé. Fem cuina de Cerdanya, clar, i cuina de muntanya, que sigui... tenim la ternera, la vedella, que es diu Roser de Pirineu, que aquest any fa els 30 anys de la Roser de Pirineu, ho celebrem el 1 de maig, i és un vedell que va encara amb la mare, però ja està a la muntanya, doncs ja comença a menjar herba i encara està mamant, i té una carn molt bona. Molt bona. Veu la salsa verge? Ja seria així, de senzilla? Sí, senzilla. Amb la poma, la llimona, si pot ser, es fa escalfar un 60 graus, una horeta, que agafi calor, i així es baregen més els sabors. Bueno, ara ho deixem reposar, això també. Obrim les ostres, l'altre plat. Aquí l'avantatge també és que aquesta vegada hem tingut la sort de que, gràcies a l'aqüicultura, precisament, Toni, que n'hem parlat aquests dies, no? Hem tingut la sort de que, malgrat el mal temps amb el peix, les barques i la dificultat per trobar peix fresc, per exemple, tot el que és marisc, clova, doncs no només és de proximitat, bo i sostenible, sinó que hem pogut tenir de bona categoria, no? Aquesta... Jo suposo que, ja quan torneu a parlar-ne vosaltres, no? S'ha de sospesar sempre tot en valor també de la cuina, no? La gent a vegades exigeix, entre cometes, coses. Tots hem viscut episodis de quan estan en veda a Palamós, veure una pissarra en gambes de Palamós, dius, home, o estan congelades del desembre, novembre, o no pot ser d'ara. I els pescadors ens expliquen que gràcies a les vedes, i fins i tot gràcies al mal temps, ahir un ens explicava, potser demà passat pescaran més. Doncs, bueno, el François, igual que els altres, quan tenen el seu proveïdor, li ofereixen, no? A tu t'ofereixen el peix. No, no és que ell demani, però demà necessito 4 raps, 2 llenguados i 6 llobarros, no? Em diu, tu, aquesta nit ha fet mal temps, no han sortit els barcos, no... Això no t'ho vendré, O no és de confiança, o no és prou bo... No, sortirà molt car i... O no és de la qualitat. Per tant, tenim... Quan obrir les ostres, aquí el François fa com Le Caller, no? Que això ja és un ofici, un ofici que ja està força assumit. Quan puges per la Costa Vermella també tenim la sort de que l'ostre sempre ha sigut un producte atractiu i de proximitat, tant d'aquí com d'allà. No? En aquest cas la fas amb xampany. Sí, amb un xavallon de xampany. Un xavallon de xampany, que el xavallon també és una salsa ben coneguda, no? Per la gent... Sí. Del món de la cuina i la gastronomia. Així veuran les polpes, veuran apreciar la polpa. Doncs, si us sembla, mentre acabem d'obrir les ostres, no?, i que els portarem al forn abans de fer la salsa, no, es té que fer... O amb la salsa incorporada, sí? Jo vaig aprenent la recepta sobre la marxa, Doncs, si vols, mentre els acabem d'obrir... Ara, per fer la salsa, ficarem uns 15 centilitres de xampany, 8 rovell d'ou, ho anirem pujant i pujarem, ho correm amb mantega. Ja està. En general,
hem tingut la sort de fer-hi una escapada, no? La Xumier ja és un restaurant referent d'aquesta zona i el François forma part d'un col·lectiu que són gairebé uns 40 cuiners. Ahir vam tenir precisament un dels seus companys d'aquest col·lectiu, que són els dels Tocs Blancs d'Occitània Rosselló, que van des d'aquesta part d'Occitània Cerdanya fins al Cap de Creus, i tots ells, amb aquesta part transversal pirinenca, tots ells tenen peix a la carta, i fins i tot el japonès, aquest evidentment està a coll lliure, doncs va fer el peix a l'estil japonès, no? I, sí. I és evident que amb més o més purisme, tots ells necessiten, volen o busquen tenir peix, encara que sigui en aquest costat del territori. I qualsevol dels seus companys també, a vegades el mal de cap és tenir peix bo i del dia, no? Bueno, el xampany, deixem que, com que és de Font-Romeu, li deixem posar xampany. Que... El xampany és una cosa que van venir aquí al Penedès, van aprendre a fer-ho, i ara ho fan allà a prop de Reims. Yeah. El xampany és una cosa que feu, ho veu venir a prendre aquí al Penedès, i ara ho feu allà a Reims. Està bé, no està malament. Ho heu copiat. No. Bueno, tenim en marxa la salsa, que... I si t'assembla, mentre fem la salsa i preparem els ostres per portar-los al forn, doncs acabem de parlar d'això i continuem amb la reflexió i us avisem quan fem aquesta segona part. Molt bé, deixa'm dir que per ara el peix... François, jo no sé si ho saps, però amb la gastronomia contemporània de casa nostra, d'aquest cantó de la frontera, fa anades i tornades, ja ho saps, i a vegades sempre França havia sigut el referent. Els últims anys ens havíem anat una mica per lliure, però ara tornes a tenir bastant tendència a tornar-vos a mirar, per tant, a mi em fa un goig veure aquest saballón que estàs sí. muntant de xampany, fot una bona cara que no t'ho explico. Precisament li he comentat, Toni, que els que tenim una mica de coneixement de fa uns anys, aquesta salsa del Sauvignon, fet al moment i a davant teu, era de les parts més atractives d'un restaurant. La figura del salser, encara que avui no és el tema que toca, la figura del salser era imprescindible a qualsevol bon restaurant. Si un salser podria ser com un altre xef, i tu això ho has viscut. Sí. Tirem, vaja. Bé, doncs tornem amb la Sílvia mentrestant i parlem del menjar com a gastronomia, el menjar com a política, que és on ens havíem quedat, política, economia, no? Externalitzacions en la producció i el que suposava de costos socials o del que podia suposar. Un cop més, tot això no en som conscients, vivim en un món on trobem cada dia i a tot arreu i durant tot l'any tots els productes a les lleixes dels supermercats, no? Però a vegades passen coses com la vaga de transports, com una guerra a 3 o 4.000 quilòmetres i de cop ens recorda, o una pandèmia, com havies dit abans, no? I llavors ens n'adonem de que som febles, no? I això té que... diguéssim, estem massa a mercè, no?, d'aquesta falsa seguretat alimentària. Et sembla que hauríem de ser més conscients de que tot això s'aguanta d'una manera massa, massa fràgil? Clar, això, doncs, evidentment, som interdependents, no? I això és bàsicament la globalització, perquè la globalització és un canvi a escala global que es manifesta a nivell polític, social, econòmic, perquè són factors que són interdependents i no es poden explicar uns sense els altres, i amb el subministrament, doncs, de productes i la producció i consum, doncs, és fonamental, no? Sí, som interdependents. Parlaves també abans de com... d'aquesta substitució cultural, no?, en els nostres aprenentatges i comportaments que representen les xarxes socials, no?, com hem passat d'esmorzar la torrada amb oli de la terra alta, esmorzar l'avocado toast, no?, perquè com a tot el món, o com de cop es posa de moda el ramen o el hummus, o dintre, no?, d'una manera molt menys espectacular, però molt més eficaç. De cop tothom comença a menjar salmó,
no? Que abans en menjava molt, molt poca gent, com aquestes substitucions van, canviant el nostre comportament alimentari i alhora influint d'una manera decisiva en tot el mercat que tot això genera fins a la producció primària, no? Sí, clar, marquen tendència. És veritat, el mercat està segmentat, el consumidor també. Tenim tantes coses a l'abast que llavors doncs, bueno, es creen diferents tipus de consumidor amb diferents aspiracions i, de fet, l'alimentació, el producte, que, o sigui, els aliments, és una mica catalitzador de la forma en què ens relacionem al món, amb el món. Llavors, aquí tenim diferents tipus de consumidors i un ventall bastant divers, no? Abans t'explicava de les estadístiques a nivell global, no? És veritat que les tendències són, potser no són representatives estadísticament, sinó que representen percentatges, no, de grups petits, no, de grups socials que tenen aquests patrons de consum o aquests altres, però sí que són significatius. És significatiu que tu vagis al supermercat i avui dia sí trobes un estant de producte ecològic i fa anys enrere no. Si això augmentarà o arriba a un sostre, ja veurem, no, com anirà evolucionant i com anirem canviant aquests patrons de consum també en funció de la disponibilitat dels recursos i de lo que en hàgim d'anar-nos adaptant, no? Perquè estem doncs, en una crisi ecològica, perquè tenim un canvi climàtic, perquè doncs, hi haurà espècies invasores que també ens arribaran a les costes catalanes i potser els incorporarem o haurem d'incorporar la nostra dieta i la nostra gastronomia o mil coses, no? Que aniran desencadenant aquestes. De fet, l'any passat vam tenir una experta en cranc blau, que és una espècie invasora aquí al Delta, però que com que gastronòmicament és molt apreciada, s'ha incorporat, diguéssim, no? I ara, si vas per aquí a l'Ampolla o els restaurants d'aquí al voltant o de tot el Delta, és molt fàcil trobar oferta d'arrossos de cranc blau, d'altra banda, deliciosos, no? Com ens anem ajustant, diguéssim, en aquesta relació, no sempre harmònica, no? O molts cops no harmònica amb el nostre entorn. Però tornem una mica a la idea aquesta de consum i de la nostra pròpia percepció sobre el consum. Abans deies, recordaves, no, que el bacallà, no, que som una de les capitals del món de la gastronomia del bacallà, de la mà d'altres llocs d'Europa, on ha quedat, no? Perquè és veritat que Europa va menjar molt bacallà a l'època moderna, però és veritat que després en va deixar de menjar en moltes parts i en alguns llocs, al País Basc, ja ho sabem, a Portugal moltíssim, però també a Venècia, a Nàpols, en alguns llocs han quedat plats significatius i a casa nostra també, ara som, no, en època de Quaresma i per tant està molt, molt lligada, vam arribar a crear categories comercials com les bacallaneries, etcètera, a nivell del bacallà. Però clar, aquells grans molts de bacallà del Mar del Nord, que en un moment donat, en què hi havia molta menys població i diguéssim, la relació mar-persones era molt més, era una altra, doncs podien sortir de bacallà barat, salat per tothom. Això ara no és així, evidentment, com ha recordat, però de cop a totes les escoles, a tots els menjadors escolars de casa nostra, doncs ens arriba el panga, no? Entra i de cop tots els menjadors escolars ofereixen panga, no? Que... Ja, el tema és que és veritat que el peix és el gran desconegut. Vull dir, arriba panga i, bueno, és peix, això és molt curiós. En els menús escolars posa peix, dimarts i dijous, peix, i no especifiquen. En canvi, si és carn, sí que diuen pollastre, vedella, no? Especifiquen una mica més. El peix és com, bueno, és peix, no? I ja està, i no es qüestiona. També la traçabilitat és més complexa, no? Que en el cas doncs, de la carn i altres productes. I possiblement això també doncs, fa que sigui una dificultat afegida, però és el gran desconegut, el peix és el gran desconegut. S'hauria de donar a conèixer més a les escoles, sobretot doncs, perquè som un país marítim, no? Som una costa doncs, on hi ha una gran tradició de consum de peix i s'hauria de poder doncs, divulgar d'una forma més àmplia aquesta diversitat alimentària, no centrar-nos en dos o tres espècies. No? Vull dir, això és important, que arribi a tothom. De fet, ahir la Pilar Tudó ens deia que a Catalunya només, no,
es pescaven més de 200 espècies, que ells ho tenien registrat des del departament, més de 200 espècies, no? I en canvi això, no? El consum cada cop és menor i, com deien, les principals espècies que consumim no són espècies de la nostra costa, perquè, de fet, tampoc pot ser pel tant per cent que abans has dit que representa del nostre consum. Has parlat de que teníem que els pescadors, la figura del pescador, no, tenia que estar molt més present, diguéssim, en les xarxes socials. De fet, ahir vam parlar amb l'Àgueda Victòria, que és una pescadora que està molt present a les xarxes socials, no, i que és una, que no em tan lleig, és una influent, un influencer. Però que en realitat el que està fent és, d'alguna manera, educar, evangelitzar, informar, no, sobre la realitat, no, d'aquest origen del qual ens hem allunyat i que ara hem desconegut. Et sembla que l'escola, les coses haurien d'anar una mica per aquí? Et sembla que l'escola, també n'hem parlat d'aquests dies, que l'escola és la que ha d'educar alimentàriament? Abans no s'educava alimentàriament a l'escola, abans s'educava alimentàriament a les famílies... Clar, però és clar, és un coneixement que es perd. És com tot, Vull dir, el coneixement en general es perd en tots els processos de canvis, el procés d'industrialització. Perdem coneixement. El mateix ofici de pescador també s'ha perdut. Es perd aquest coneixement que permet transmetre de pares a fills i continuar, no? Perquè es perd l'ofici. Llavors, amb això també tot el coneixement associat al producte pesquer, no? A l'alimentació. Es perd tot aquest coneixement, no? Llavors, es tracta ara una mica de recuperar el coneixement cultural. Ara se'n parla bastant de si recuperant coneixement serem més forts i tindrem més capacitat per afrontar els canvis, perquè si no tenim aquest coneixement, no tenim tampoc aquesta perspectiva històrica que ens permet, doncs, veure si són habituals o no habituals els glòria, per exemple, parlant de canvi climàtic, o com ho feien els nostres, doncs, avantpassats per adaptar-se a tots aquests fenòmens, no? Notícies, aspectes que permeten informar i tenir una visió de globalitat molt més ampla i que, per tant, et permet, doncs, afrontar tant el que és l'alimentació com altres aspectes, no? de la nostra vida. I amb l'alimentació és clau, l'alimentació es perd, perdem aquest coneixement. I es tracta, doncs, una mica de recuperar-lo, però també de posar-lo a l'actualitat, no? Perquè també hem de ser conscients que hi ha una transformació que hi ha hagut en el temps, no? I com dèiem abans, la incorporació de noves espècies, no? Llavors, quin és el rol d'aquest coneixement, com podem utilitzar-lo per adaptar-nos a altres, doncs, situacions i de quina manera, doncs, pot servir. Fins en quin punt aquest coneixement que es perd, no? Serà un inventari que els etnògrafs, no? Que l'etnografia, doncs, posarà en un centre d'interpretació i això ja està, diguéssim, i forma part d'allò que havíem sigut en un moment i que ja no som. I que ja no som, o de quina manera aquest coneixement, tant, diguéssim, des del punt de vista des de les arts de la pesca, diguéssim, fins a les arts de la cuina que ens permeten, no? Al final, a casa acabar aquest menjar, no? Doncs poden conviure o poden ser escoltades pel coneixement actual com a fonts també de coneixement que ens permeti un consum més responsable i més sostenible. Exacte, es tracta d'això, no? De trobar, doncs, aquest punt. De fet, des de l'antropologia estem treballant molt intensament en aquesta direcció, no? El recollir el coneixement, entendre aquest rol del coneixement avui dia, una mica traçar genealogies de coneixement, cap a on s'ha transmès aquest coneixement, en quin moment aquest coneixement s'ha anat transformant per anar readaptant-se a les circumstàncies, a les situacions històriques en diferents moments, no? I això és molt important. I sobretot veure en quines línies es transmet, perquè sempre ens fixem en el coneixement des de en el món pesquer, és un món molt masculinitzat i que tendeix a centrar-se molt en la producció, no? I bueno, finalment, més enllà de la producció i a la postproducció, hi ha un àmbit, doncs, molt més ampli on intervenen també, doncs, el sector femení, que possiblement és més invisibilitzat i que també té un gran coneixement i que s'ha també de recuperar i que també s'està perdent, no? Perquè la transmissió intergeneracional, doncs, també es perd, no? amb tot l'ofici. Tornem a la cuina i...
Doncs a la cuina hem portat les ostres a gratinar, ja els veureu i els tastareu, n'hi havia una amb el vostre nom, dues, una amb el nom, eh? Sí? Ja els ha marcades, vull dir que després avui tindreu una manera potser una mica diferent de fer un segon esmorzar, les ostres amb la salsa del Sabanyong, hi ha una que hi posava Sílvia, l'altra que posava Antoni, per tant, els tindrem a punt en 5 minutets abans que els prepari, i ara el François explica una mica el protocol, que també sabeu que quan es pot lluir, i això també agrada, no?, com presenta el peix al client enter, sortit del forn, i després el prepara en dues versions. Aquesta part sempre és molt atractiva quan és una peça entera, no? Sí, sí, això sempre li porto al client al peix sencer, li portem al client al peix sencer, que ho vegi, perquè hi ha amb l'olor, quan surt del forn, les herbes, i el peix sencer vol dir que... Això fa venir salivera, diguem aquí, no sé com ho digueu allà. Ara ho prepararé, com és per dues persones, ho emplatarem de dues maneres. De la mateixa manera, m'hi han dos plats, un de llosa i un de fusta, que és tot muntanya. Esclar. Mira, arriben les ostres. Amb el suport, i en Marc ens porta les ostres, així tenim una primera imatge de com la salsa ha quedat... Els ha donat aquest toc. Sí, fa bona pinta. Marc, també n'hi haurà una per tu, perquè puguis verificar, a part d'Antoni i la Sílvia, t'ho has guanyat. Doncs mentre François fa el despassejament, deixarem que les ostres es refredin una miqueta. I quina és la manera més... Suposo que la més senzilla és, tal com ha sortit, el que ens deies tu, no? Intentar que el peix, quan és bo, doncs, mínima manipulació. Sí, i sobretot que tothom tingui el mateix tros, si pot ser. Això també, no? La cocció, com ha quedat. Perfecte, no? Si surt l'espina així... Clar, a casa teva encara feu molta cosa, diguem, a mitja la sala, no? La teva senyora es ocupa de la sala. El tartar de bou. En directe. Salses, tartar... Clar, aquest protocol, que té un atractiu especial, també és el que a vegades costa de trobar. Sí. Doncs aquí ho mirem de tenir. Sempre queda unes espines, no passa res. Això és una ració? El client que té una mica de treball. Això és una ració? Sí, això és una ració. Això està molt bé, això anima a venir. Masses vegades d'un peix d'aquest em fan 5 o 6 racions i el veus com surt de la cuina i mai més... A casa meva, mira... No, sí, a casa teva tu ja ets un referent del que... De fet, és Vic Gourmand, no? Vic Gourmand ja també és una categoria que dona la guia Michelin, que vol dir que tenim garantit el menjar bo i generós. Exacte. El Vic Gourmand és les bones tables a preu moderat. Aquesta categoria crec que a vegades, a part que dona confiança, no?, és la que més buscada, eh? Més buscada, vull dir que el referent de les estrelles està molt bé, però quan has d'aconsellar amb algú, sempre dius, ja, anem a fer un bon àpat, no? Amb bon repà, que digueu vosaltres. Amb bon repà, sí. I no ens deixem estar de... Així ens serveixo, la gent té, si algú vol menjar les galtes, ho té tot, tot el peix. I ara ficarem la verge, és el color verd, blanc... Encara que hàgiu esmorzat bé, Toni i Sílvia, des de la imatge, ara ho podreu venir a fer, com aquell que diu, a tastar i a veure i viure en directe. Sí, sí, sí. Senzill i bo. És la nostra... Endavant, endavant. Sí, sí, sí. Entre altres coses, perquè puguis apreciar-ho de ben a prop. Molt bé, carai, quina obra d'art. Sense dubtar de res, no? Amb la línia que dèiem, peix a la muntanya, el François, doncs això, quan és bo, doncs mínima, encara que hi hagi aquest guarniment, no?, manipulació, i quan no n'hi ha, a vegades és quan, doncs, no n'hi ha, no és un problema, si tens un bon proveïdor. I les ostres, ja n'heu parlat també, no?, El llobarro, quan m'emporta, depèn de temporada, hi compro 6, 8 o 4, i quan no n'hi ha, no n'hi ha. La gent ho sap. La gent ho sap. Si no n'hi ha, bé, no n'hi ha. Tindrà que venir la setmana que ve.
La cuina de mercat real, sí, diguéssim, no? Aquesta... complicat perquè estem a Fumomeu i jo peix em ve de Perpinyà i l'altre de Palamós, doncs sempre és una mica... Bé, bueno, una vegada que estem amb el providor anem... ens entenem molt bé amb els providors també. Això és important. Home, és allò que diem, que és proximitat, que no és proximitat. Sí. De fet, l'altre dia estàvem en una jornada que es va fer de Catalan Food on es va presentar un estudi que s'havia fet sobre les preferències de les persones per la proximitat i tothom, no? un tant per cent molt important de gent parlava de que preferia els productes de proximitat, però això, quan demanaves què és proximitat, no saben, doncs, escolta, això també és peix de proximitat, de Font-rodon, segur, segur. Convidada a tastar l'ostre i Toni, tu també, no, si et ve de gust, sí, aquesta sí. Salsa Sauvignon. A veure. L'ostre no és cuita, és calenta. Ah. És el que... Vale. Ser bon. Però estem amb el mateix, no? De que l'ostre mantingui la textura i mantingui... i que mantingui l'ostre. O sigui, el purisme, entre cometes, Toni, ja saps tu que això és que en cap moment ni l'ostre ni el peix perdin la seva essència. Pa mal dit tu. Pa mal dit tu. Bueno, he deixat l'ossi sencer, és més complicat menjar perquè són ossos una mica grosses. Mira, quan, François, quan parlàvem des d'aquí dalt l'escenari del VIP Gourmand, no? Sí. Amb en Toni ja ens hem fet una mirada de complicitat. En general, tot i que ens agrada anar a veure llocs especials, ens agrada anar a veure amics com els que hem tingut aquí a l'escenari que estan fent creacions, investigació espectacular. El dia a dia, o quan has de recomanar amb un amic o com quedes, aquí en diríem això, un VIP Gourmand o un lloc on puguis fer un bon àpat, no? I aquest referent és molt important. Està boníssim, això, eh? Està boníssim, això? Molt bé. I nosaltres, nosaltres amb Les Toques Blanches i Cuiner Pirinenca que també estem promocionant tots aquests productes. No sé, Sílvia, si hi ha alguna cosa més a afegir, si voleu pujar en el discurs, el peix. A part de menjar, però alguna cosa més a afegir per tancar una mica el cercle d'aquest discurs que estàveu fent allà, que mentrestant l'aplicava, mentre cometes aquí. Que puguem continuar gaudint del producte pesquer a la muntanya, on sigui, fresc, de qualitat i bueno, que això és un dels grans plaers de la cultura, aliment que... de cultura i aliment de... Absolutament, és que no, la sostenibilitat alimentària o serà deliciosa o ens farà salivar o no serà. I també nosaltres mirem fer uns quants plats sempre mar i muntanya, perquè tenim el cap a la muntanya i els peus al mar, que sigui la província de la nostra de Girona o de Perpinyà, tenim un lloc molt... El cor dividit, però que es retroba a la cuina, no, diríem? Com... Molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes bé. Gràcies, Sílvia. Gràcies a vosaltres. Toni. Nosaltres fem una pausa, preparem la següent sessió i ens retrobem a l'escenari i també en el plató, mentre que us porten un record gràcies. De la vostra estada i el vostre pas endavant. En aquí, en el nostre gastromar, que bé, és... com sempre, producte a producte i del territori. Si us sembla, us deixem amb aquesta imatge del llobarro presentat en dos formats, amb pissarra de la muntanya i fusta de Montesa, aquesta fusta.